La incorporació de camions que mantenen l'aigua a baixa temperatura permet tornar a regar la via pública del COI de manera mecànica per a agilitzar el treball, però amb garanties contra la legionela. En l'últim ple de condicions ja vam imposar unes condicions molt dures per a les empreses que es presentaren a la concessió en el tema de la legionela, de la prevenció de la legionela. La veritat és que l'oferta de les empreses ha sigut molt conseqüent i s'han pres una sèrie de mesures per a que es pugui altra volta utilitzar maquinària en els nostres carrers que fa 18 anys que no podíem utilitzar. Des de l'any 2000 no es permetia netejar amb màquines amb aigua per no propagar la bactèria de la legionela patida en la ciutat d'Alcoi. Esta setmana s'ha reprès el servici amb cautela i sota l'atenta mirada de les autoritats sanitàries. Tota la nova maquinària que té una sèrie de condicionaments eh, que preveneixen molt sobre el tema de la general, en, en tema de cloració, en el tema de temperatura de l'aigua, podem recuperar un servei que pareix que no siga... Eh, molt important però per a una ciutat com Alcoi s ha sigut una de les notícies més importants dels últims anys. A més de mesura la ciutat d'Alcoi podrà tornar a estar més neta, ja que molts veïns de la zona centre es queixen de falta d'higiene. Que lo hagan como quieran, pero a veces pasan con las mangueras y con los camiones, como resulta que solamente lo que hacen es soltar el agua, no pasan cepillos ni nada y se queda todo igual. Alcoi necessita limpieza de manguera, limpieza de de escoba y mayor limpieza de todo. Necesitamos este limpio. El També también lo que se necesita son uh, màquines que van recogiendo las papeleras y que van recogiendo la basura. Amb la nova contracta de brosa y nettecha urbana que permet la incorporació de camions amb tancs d'aigua aïllats, s'impedis que l'aigua es calente i s'aagilicen i milloren les labors de netecha evitant la pervivencia de la bacteria de la legionela.